El Banc d'Espanya prepara una guia per a les valoracions de les taxadores immobiliàries i acabar així amb la discrecionalitat de les valoracions que de vegades estan allunyades de la realitat de mercat. Avui dia, el valor d'un immoble pot variar fins a un 10% segons la taxadora. Això serien, per exemple, 25.000 euros en un immoble valorat per 250.000. El que no té cap sentit és que diferents taxadores donin preus de taxació diferents o molt diferents respecte al mateix immoble. La taxació immobiliària és vital a l'hora de demanar una hipoteca. El problema, segons el professor d'Economia de la UIB, Pau Montserrat, és que les taxacions són massa subjectives. Hi hauria d'haver uns índexs de preus immobiliaris molt més tècnics i deixar molt manco espai, molt manco camp a la subjectivitat del taxador. I això encara no s'ha arreglat. No hi ha moltes diferències entre una taxació feta per jo, per exemple, per un altre companyer, o millor pot haver, jo no sé, un 5%, un 10%. Els bancs han generalitzat el límit del 80% de taxació. I a vegades, excepcionalment, se pot arribar excepcionalment a un 90%. I quan és un no resident, quan és un estranger, en principi se sol deixar de un 60% del valor de taxació i excepcionalment un 70%. Des del 2013, segons la normativa, les taxadores ja no poden pertànyer al mateix banc, però els experts consideren que amb això no n'hi ha prou. I com que els bancs, quan concedeixen hipoteques, no persegueixen que les taxacions siguin ajustades, sinó al contrari, solen pretendre que la taxació doni per deixar el préstec, influeixen en el taxador. No només els bancs, també els propis compradors poden influir en el taxador. Les dades de l'Associació Espanyola d'Anàlisi de Valor diuen que les taxacions augmentaren l'any passat a Balears un 25% i ocuparen el quart lloc del rànquing estatal. Segons la taxadora Tinsa, Palma és la segona ciutat després de Madrid on més s'ha encarit el preu de l'habitatge el darrer any, prop del 15%.